Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. El motociclisme català està d'enhorabona. Els 3 campions del món de les 3 categories del Mundial de Motociclisme són catalans. Maverick Viñales, nascut el 1995 a Figueres, Pol Espargaró el 1991 a Granollers i Marc Márquez, nascut el 1993 a Cervera. El 2013 ha estat un any històric per al motociclisme català. Els pilots de casa han aconseguit els títols de les 3 categories del Mundial de Motociclisme, un fet que mai cap altre país havia aconseguit. El primer que va aconseguir proclamar-se campió del món va ser Pol Espargaró a Moto2 al Japó. I ara a Xest, els títols de Maverick Viñales a Moto3 i de Marc Márquez, que debutava a MotoGP, han fet realitat el triplet de títols catalans. Un triplet que demostra que s'està fent bona feina des de la base a Catalunya per formar futurs grans campions del món.